als anys 90, un edifici es va construir per a convertir-se en el referent artístic i cultural del municipi. Més de 20 anys després, la Casa de Cultura s'erigeix com el motor que implementa la identitat cultural del Campello. I qui millor que Pere Reig, que ha sigut el gestor cultural del centre des dels seus inicis, per a mostrar-nos la història i el dia a dia de l'edifici més emblemàtic del poble. Avui, el Campello informa Cultura Majúscules. Pere, tu has sigut el gestor cultural de la Casa de Cultura quasi des del principi, no? I ja fa més de 20 anys, quasi 26 anys, no? que està funcionant. Podries explicar-nos com van ser els inicis de la Casa de Cultura? Els inicis? Bueno, no senzills, divertits, però no senzills, perquè aleshores allà, als anys 90, tot començava, pràcticament tot començava. Després de l'erupció de la democràcia, una de les primeres coses que els municipis van pensar és per què no hem de tindre un centre cultural, una casa de cultura. I aleshores van començar tots a posar-se a construir la seua, el seu teatre, la seua casa de cultura, i als pocs anys, ja ens situem en els 80 i pico, 90, bueno, pues van començar a pensar, i qui porta aquest tipus d'establiments? Qui porta aquest tipus d'instal·lacions? No n'hi ha professionals, no n'hi ha una carrera que doni un títol. Pues tirem mà de gent majoreta, majoritàriament majoreta ja, 30 i pico, 40, tenien alguns, que tinguen un títol de llicenciatura en algo d'humanitats, lletres, filosofia, filologia, com és el meu cas, i gent que tinga un currículum personal pues, d'estar ficat en un munt d'associacions culturals, de mogudes culturals, que hagin fet teatre, que hagin escrit o que els agrade tot el món de la cultura. I estos, pues, d'alguna manera, que es posen a inventar com funciona. I en efecte va ser així, és a dir, en el meu cas, pues, un filòleg que sí, que tenia experiència i currículum en mogudes culturals des que era jovenet. I va, pues este senyor, que ha guanyat les oposicions aquí al Campello, que ens diga això com va. Pues tampoc ho sabia jo del tot. Entonces, la professió va anar creixent amb els iniciadors, que van ser els primers gestors culturals. Entonces, van trobar, per una banda, una manca de preparació de lo que és una gestió d'un centre, que és una autèntica gerència, perquè has d'estar en tot, en la part artística, en la part econòmica, en la part administrativa, en la part de personal, en la part de l'equipament, del manteniment, tot en el mateix puesto, i al mateix temps deprenent constantment dia a dia, però amb una idea molt clara, perquè sense dubte des de molt jovenet pues, el món de la cultura em semblava més important que el, lògicament que el món del consum, que el món del comerç, i jo sabia més bé, jo sabia suficientment, pense jo, el que calia fer, però no va ser fàcil, no va ser gens fàcil, perquè tropeçava aquests començaments amb la impaciència dels polítics, que volen veure sempre d'una manera immediata resultats. Uno comença a gastar diners públics en programar teatre, música, i vas veient, sobretot els primers 2-3 anys, o inclús 4, pues que la gent no respon, no tenien hàbits de consum cultural i no venia suficient quantitat de gent i el polític es posava nerviós. Això és un sac de despeses, això és un sac de diners i jo no veig que això d'una manera visible... I sempre la meva resposta era la mateixa. Paciència, tu no pots esperar que demà s'ompliga. Me'n recordo l'anècdota de tindre un pedaço d'artista com va ser el Brujo, Raúl Álvarez, el Brujo, els primers mesos de la Casa de Cultura. I crec que en el pati de butaques hi havia 8 persones, si no m'equivoque. La gent durant aquest temps s'assomava, i això què és? Aquí què es fa? Havia una manca d'hàbit, de consum cultural. Encara i tot que el Campello, jo vaig descobrir de seguida que era un poble molt receptiu, era un poble molt estructurat culturalment, havia grups suficients d'aficionats a la dansa, a la música, al teatre, havia moviment, havia inquietud cultural, però el que no havia era hàbit de consum.
un centre que començava a donar música de tot tipus, teatre de tot tipus, dansa inclús, no solament clàssica sinó contemporània, exposicions, tal, era una novetat. I ha costat, va costar uns anys habituar a la gent i avui podríem dir estem plenament satisfets de, dels resultats, però els començaments difícil. Tot es va construir juntament amb el públic. Quin paper creus tu que juga un centre com la Casa de Cultura en un poble petit en el que la gent no està acostumada, com tu dius, a veure teatre de qualitat, dansa de qualitat? Què fa un centre com aquest? Pues fa el paper de demiurg, és a dir, de transmissor de lo que hi ha pel món. El món és molt gran, molt més gran que el Campello. Llavors, quan la gent comença a veure un altre teatre, una altra música, uns altres espectacles venits de fora, de València, de Barcelona, de Madrid, de Sevilla, a la volta d'uns anys això deixa un pozo, no sé si es diu pozo en valencià, tinc un valencià que és d'Almoradí, un pozo molt profund, és a dir, la gent comença a descobrir realment tot el que n'hi ha més enllà de lo estrictament local. Diferent i més internacional, més ampli. Exactament, és a dir, fa d'escola. Fa d'escola per al públic que deprendrà a apreciar d'una manera més profunda allò que està veient, allò que està gaudint, i al mateix temps, com a públic i com a actor, clar, com a artista, és a dir, d'eixa experiència llarga d'uns anys, coneixent una barbaritat de propostes diferents que venen de fora, comencen a impulsar-li a cadascú un espírit que acaba, en moltes ocasions, sent convertint-se en actor. És a dir, jo vull fer això, jo vull ser artista, jo vull ser actor, jo vull ser dansaire, jo vull fer teatre. I això, paral·lelament a la creació de l'Escola d'Arts Plàstiques, l'Escola de Teatre, ha fet ahí un sembrat acollonant, si es pot dir així, en este poble, que jo crec que avui es podria definir com un dels pobles que d'una manera més singular s'identifiquen amb la cultura. Quants artistes poden passar en un any per ací per la Casa de Cultura? Jo tinc per mi que s'ha fet una mitja des del principi, des dels anys 90, s'ha fet una mitja del voltant de 150-160 activitats a l'any en la Casa de Cultura. Artistes, doncs imagina't, imagina't, 150 entre música, teatre, cine, conferències, presentacions, no podria quantificar-lo, perquè a més les companyies pues, poden tindre diversos actors i tal. Pere, com es conjuga en un poble petit, sobretot al principi, ara podríem dir un poble mitjà com el Campello, l'activitat cultural pròpia del poble, de les associacions, amb una programació dinàmica, moderna i més plural, no? O més internacional, o d'un àmbit més nacional. Com es conjuga bueno, amb els polítics, amb el públic, amb els diferents actors? Bueno, la combinació dintre de l'oferta que fa la Casa de Cultura, la combinació entre programació d'activitats que venen de fora i les pròpiament locals és necessària, les dues són obligades. No pots, no se podria imaginar que es dedicara a la Casa de Cultura a programar només coses de fora o només coses del poble. Evidentment, quedaria cuix, no? D'alguna manera. No? Les dues coses es complementen. I jo diria, més o menys ho tinc quantificat en un terç de la programació com a poc, es dedica a produccions locals de tot tipus de gènere artístic. No? Jo crec que és suficient. Pot ser que és una qüestió de graus, n'hi haurà gent que diga, pues és massa, un terç. N'hi ha gent que dirà que és poquet. He tingut èpoques en estos 20 i pico anys que algun polític ja t'ha dit que era poquet i que devia de ser més. Inclús algun polític ha arribat a dir hauries de deixar de programar i tot el que es fa aquí que siga local. Qual era una barbaritat perillosíssima. No? Claro. Jo crec que la proporció està per descobrir, la veritat és que no sé, però des de luego una de les funcions del centre és donar cabuda als artistes locals, és evident. És evident. Que a més, jo sí que he pogut observar com ha millorat des del punt de vista artístic enormement
en estos 20 i pico anys les produccions artístiques locals enormement. I jo crec que per una influència recíproca entre les coses que veuen, que venen de fora, les influències externes, és una escola d'aprenentatge, lògicament. Millorat moltíssim. Aquí n'hi ha un nivell, en algun sentit, d'escàndol. Sí. En algun sentit d'escàndol, un nivell en les pròpies agrupacions locals. El cas paradigmàtic, quizás, seria el taller d'arts escèniques, uh-huh. no? Tenim uh-huh. diverses companyies de teatre d'una alta qualitat. Uh-huh. Com has viscut aquest procés? Jo estic particularment satisfet d'aquest procés, perquè va ser una coincidència amb Paco Sanguino, que va vindre per ací els anys 88-89, i en un institut, en l'institut, l'únic que hi havia, va crear una aula de teatre. I com ens coneixíem, doncs m'ho va contar, jo vaig ficar el nas, digo, ah, doncs mira, doncs que mira que bé. I vaig veure els primers espectacles que van fer allà amb els joves de l'institut i en seguideta va saltar la idea de que això hauria de convertir-se en una escola municipal. Vaig parlar amb ell, vaig parlar amb el regidor de Cultura en qüestió i l'alcalde d'aleshores i ho vam veure molt bé. Ho vam veure clar. He de dir que sempre s'ha vist clar, és una escola que mai s'ha volgut tocar perquè en seguida jo crec que s'ha percebut fàcilment els resultats. I es va convertir pues, l'any 90, jo crec, que quasi només arribar jo ací, en el que és el TAE, que se li va dir TAE, Taller d'Artes Escèniques, deliberadament, perquè si fos de teatre es quedava ahí i si és escènic obri a la dansa i a altres clar. Disciplines. No? Entonces, des del 90 existeix. Bueno, el resultat és tan satisfactori que jo és un dels, si puc dir-lo així, un dels meus fills més volguts, no? Perquè he vist la influència que ha tingut la quantitat de professors de fora, actors professionals i actrius professionals que han passat per aquí a donar classe d'un nivell professional grandíssim. L'efecte que ha produït és tremendo. Aquí hem vist produccions del propi taller i d'Almadrava, que porta ja un munt d'anys com a gestor, com a adjudicatari d'este servei, d'esta escola, i que se nutrix d'alguna manera també d'alumnes que van eixint de l'escola. Tant les produccions d'Almadrava com les del propi taller d'Artes Escèniques cada vegada són d'una major qualitat i algunes d'elles perfectament contrastables en el circuit habitual de teatre. No? Els premis que ha tingut, per exemple, en aquest certamen provincial que és a la Canta Escena, que porta quatre premis ja de millor espectacle, no hi ha cap agrupació en tota la província que tinga més de dos. Quan parlem de la Casa de Cultura de Campello, tampoc podem oblidar-nos una mica de les agrupacions musicals, i en aquest cas jo crec que quasi tots els que són d'ací el poble lliguem la Casa de Cultura sobretot a l'Abans, no? Perquè qui sap... Home, el nom de l'auditori... Ja li rendeix homenatge al fundador de l'Abans. Podem veure un poquet com les instal·lacions culturals adequades, no? Fomenten el que creixca, pues, sí. una identitat musical, cultural o artística. Naturalment, no? Naturalment. És a dir, les condicions de les instal·lacions són fonamentals per al desenvolupament artístic d'agrupacions locals, junt amb la possibilitat de conèixer produccions artístiques d'uns altres de fora. Aquesta combinació és perfecta. Les influències externes, no? Que perfecte. Fan créixer el... I la banda de música del Campello, que sempre ha sigut una de les millors de la Comunitat Valenciana, no és casualitat. I també m'agradaria, sobretot, estar una miqueta més íntim, quin ha sigut el teu pitjor moment com a gestor cultural de la Casa de Cultura? Cada mes. Cada mes. Quan cada vas tancant mes. La programació, a pressa i corrent... No, en descobrir cada mes que encara n'hi ha secrets per descobrir. Clar. Que encara no ho domines tot, que encara no ho controles tot, que encara no saps explicar per què determinat espectacle funciona ha funcionat de meravella quan tu pensaves que era minoritari i com un altre, que tu esperaves una afluència massiva, s'ha quedat curtíssim. Descobrir que encara tens tantes coses per descobrir i fer-lo cada mes és allò més frustrant. El més frustrant, mira. Sí. I lo millor? Lo millor, la resposta de l'efecte que ha produït en el poble, l'efecte que ha produït en la gent.
el moviment que té esta Casa de Cultura, l'alegria que dona veure la quantitat d'activitat que n'hi ha aquí. La gent ve inclús només que a mirar, a passejar, a pegar-se la volta per aquí. L'hàbit que ha creat en este poble, la transformació que ha tingut este poble, per molts motius, evidentment, però ser conscient de que uno més i a més important ha sigut la Casa de Cultura. Molt bé, pues moltes gràcies, Pere, per estar així amb nosaltres.